trobem davant d'un gingo, és un dels dos arbres catalogats que té el Jardí de la Universitat, catàleg de l'Ajuntament de Barcelona. L'espècie és gingo biloba, i aquest és un arbre d'origen asiàtic de la Xina, de boscos de la regió subtropical de la Xina. Aquest és un arbre que ha tingut un ús medicinal durant molt de temps, en medicina tradicional xinesa, per malalties respiratòries, fins i tot té un ús tradicional com afrodisíac, fent servir la llavor d'aquest arbre. Aquest arbre és una gimnosperma que tampoc fa flors amb pètals i sèpals, sinó que fa només estams i ovaris, i en aquest cas l'ovari no té cap cobertura externa, sinó que és simplement el que serà la llavor. Recentment, estem parlant de fa uns 30 anys aproximadament, es va descobrir que les fulles d'aquest arbre, no la llavor, sinó les fulles, contenen unes substàncies diferents que es van haver de descriure perquè no es coneixien, que eren els gingolis, que són uns flavonoides, que es va descobrir que intervenien amb el mecanisme d'agregació de les plaquetes. És a dir, que eren capaces de desfer els petits trombes que es formen en els petits capilars, de manera que facilitaven la circulació de la sang. Que en el fons això, problemes de circulació per microbloquejos dels capilars, és el que dona problemes de memòria a la gent gran, problemes de visió, problemes d'audició, i de seguida es va pensar que aquest podria millorar els símptomes de la pèrdua de memòria, del deteriorament cognitiu de les persones grans. I aquest ha sigut l'ús d'aquesta planta moderna. I encara una altra cosa, una altra lliçó que ens dona aquest arbre. Aquest és un arbre que està plantat bastant a les ciutats com a arbre ornamental. És capaç de resistir molt bé la contaminació i les condicions adverses. Aquest és un arbre molt longeu. Hi ha arbres que estan comptats amb més de 1.000 anys de vida o amb una capacitat de resistència, com per exemple van poder rebotar alguns sotmesos al bombardeig atòmic de Hiroshima i Nagasaki, i alguns gingos van sobreviure. Bé, aquesta planta doncs viu a les ciutats, capaç de resistir en els ambients urbans, i també és una lliçó de vida com un creixement lent amb renovació de les fulles permet sobreviure ambients teòricament hostils com poden ser els de les ciutats, i es troba en parcs de manera molt espectacular. Penseu que és una planta caducifòlia, que a la tardor les fulles tornen carbasses, grogues, cauen, i realment té un aspecte estètic molt bonic, com a arbre molt longeu, i caracteritza com a arbre de la vida en tots aquests països asiàtics, on és un arbre pràcticament de devoció sagrada o religiosa. I aquí tenim el jardí, el que probablement seria el gingo de més edat que hi ha a la ciutat de Barcelona.